on també han ocupat moltes habitacions d'hospital, crec, és el programa que ha tornat. Ha tornat el Grand Prix amb Ramón García. Sí. I no sé si tu has tingut l'oportunitat de veure aquest primer capítol que s'ha emès fins ara. Bueno, no perquè l'estan fent ara mateix. No, deia el programa la setmana passada, el primer, Per eh? això, bueno, el vaig veure quan vam acabar d'aquí, vaig estar Sí. mirant una estona. I què tal? És un retorn als anys 90, no? Petardeo d'estiu, fa gràcia. Jo entenc que una estona fa gràcia. Està bé, no, si, me l'imaginava molt més bizarro del que vaig veure. Jo crec que ho han sabut actualitzar bé. I bueno, no deixa de ser un humor amarillo a l'espanyola, com ja era abans. L'únic que ja té tota la caspa que podia tenir si haguessin reeditat el que ja feien. No es veu antic, no es veu caspós. No es veu tan caspós com tots pensàvem que seria, diguem. Exacte. No, a veure, a mi hi ha diverses coses que m'han sorprès. Primer, s'havia dit que tornava al Grand Prix, però en un principi que el produïa l'Ibai, pel seu canal de Twitch. No Sí, sé si te'n sí. recordes. Que al Sí. final ha acabat tornant a Televisió Espanyola i amb Ramón García, que jo he de dir que Ramón García és un tio... O sigui, no és que sigui la polla, que tingui un carisma, però tot el que fa, ho fa clavat, tio. El comentari exacte, el moment exacte, el to sempre impertèrrit, quan té que fer conya, fa conya, sempre sap estar, sap conduir, sap fer el comentari oportú. Ai, no sé, a mi Ramón García cada vegada li tinc És un més apreci. professional. Sí, però Professional no falla. costa molt, trobar-ne actualment a la Sí. televisió de gent així, i ell s'ha mantingut exacte. En canvi, les dues noies, no sé què et van semblar, tant la de Peu de Pista com la Cristinini. A veure, jo l'altra noia no la conec, a la Cristina sí, perquè no és que la segueixi a Twitch, però sí que he vist alguna cosa seva, i ha presentat diferents gales, per exemple, la velada, em sembla que la 2 i la 3 la representa ella, i ja ho fa bé. Jo no sé el hate que li va avançar, sobretot a Twitter el dia següent, hi havia molta gent a Twitter criticant-la. Jo no trobo que ho fes malament, va fer una presentació bastant bé. Potser qui es podria sentir una miqueta dient no entenc ben bé a vegades el que fa és potser la gent més gran, que no entén la comunicació en el món internet, en el món Twitch, etc. Però jo trobo que ho va fer, i és un punt de modernor, la manera com la noia ho retransmetia. I jo crec que ha estat un hate més masclista, no? Que no, o d'odi cap a la seva figura, que si ho feia bé o malament, jo crec que ho va fer bastant bé, l'altra noia també. A mi només em va grinyolar el personatge aquell que sortia de tant en tant, En el senyor aquell Wilbur, raro, hòstia, el mira, Wilbur. quan va Sí, aparèixer en Wilbur, el vaig veure a les presentacions del programa, el vaig odiar a mort. Però dins el programa em va semblar genial, tio. però és el toc histriònic, no? El toc Sí. que dius, això no li dona el toc antic, no és modern. Jo a Twitter ho vaig comparar amb Pucci del Simpson. O Sí. sigui, que Pucci, que és un personatge, és un gos que acaba desapareixent. O sigui, és un gos que és el col·lega de Rasca i Pica, a vegades tenir un altre amic, no encaixa i el fan desaparèixer de manera molt estrambòtica. Pot ser que al senyor aquest li passi això. Perquè no sé si acabarà d'encaixar del tot, eh? No sé, És jo raro. quan el vaig descobrir amb això, el programa, vaig estar buscant el seu perfil d'Instagram i tot això, que té milions de reproduccions, fa espectacles. Aquest tio és campió olímpic. No, no, Sí. sí, que sigui un bon professional, no, una cosa no treu l'altra. L'únic que no sé si encaixa en el caire més modern que li van donar al programa. Als anys 90 hagués encaixat segur. Clar, a mi el que no m'encaixa, la Cristinini, que trobo que ho va fer bé, el que no trobo, trobo que li resta gràcia que estigui tancada allà dalt. A mi m'agradaria que estigués Sí. a peu de pista. Bueno, intenten fer que sigui una caster, no? Una... Ja, però queda Que raro. estigui... Queda raro, sí. Però si ets seguidor de Twitch, potser sí que ho entens una mica. Però sí que queda estrany. A televisió queda estrany. Sí, a mi això m'agradaria que fos com abans, que estava al costat d'en Ramon i comentant. Sí. Els convidats, a mi em va agradar molt la Lolita, que va haver-hi un moment que va dir, pues yo me siento. I la Sí. presentadora, no, no. I en Ramon, déjala que se siente, que haga lo que quiera, porque aquesta dona que li Clar, el vens a bo és explicar. això. Clar, és portar gent que no tingui filtro. Sí. Tal qual. Gent, sense faltar el respecte a ningú, però senyor, que estiguin la capacitat de fer el que vulguin i ho facin natural, que no es vegi forçat el que estan fent. O sigui, no portin un person que intenti fingir, no? Com passa amb les... I això, si m'ho comparo, quan tu mires un reality, la primera temporada sempre és molt autèntica. La segona també, però a partir de la tercera s'acaba. Perquè la gent què fa? Què ha funcionat? Això, doncs, ho exageraré molt.
i un reality el pots veure la primera segona temporada perquè dius que actua com són naturalment, però a partir de la tercera ja fingeixen. Doncs hi ha molts famosos o personatges d'aquests que els portes de ganxo pels programes, que això és així, són autèntics, que mira, això és tot, mira tu, estic cansat, em fa mal el peu, me sento, no pots, que no me ratllis. I ho fan, i queda natural, la gent riu. Però hi ha altres que ho forcen la situació, això es nota i fa que es pos ni grillar una mica. Mentre vagin portant aquest tipus de gent, jo crec que el programa funcionarà. Bueno, apostes que hi haurà algun streamer de convidat o no? Jo crec que no, eh? És Televisió Espanyola, eh? Bueno, no sé. Jo m'ensumo no sé, que això... potser algun streamer conegut hi cau. Rubius? Jo no dic quin, Rubius ja va anar al Mask Singer. Això, perquè la seva mare li feia il·lusió. I en The Grefg no sé també va fer de jurat de no sé quin programa. Clar, aquí veient que l'Ibai volia comprar el format i fer-lo ell i no el van deixar... No sé si no el van deixar, no sé com va acabar, eh? No el van deixar o al final no es van entendre o Televisió Espanyola va dir no, això és meu, m'ho quedo jo, fico més diners. Potser no hi ha gaire bona relació entre el món... Com vingui Vaquerizo, apagaré l'ordinador, diu Sigur Ros. Pues, sí. Pues és que pots Vaquerizo, fotre maïlja... Típic... Clar, és un tio que... Uf, també és histriònic i ho faria natural, però és que és imbècil. Mira que la Carizo, jo em vaig tragar el reality de l'Aska i Mario, l'he vist dues o tres vegades. Era brutal. És que era molt bo. L'únic que jo crec que l'ha devorat el personatge. Si abans ja, el senyor ja era així, jo crec. L'únic que el personatge cada vegada l'ha anat devorant més i s'ha anat tornant cada vegada més un personatge. I dius, bueno, progre d'izquierda, progre de derechas, va, jo explotaré la faceta de progre de derechas. I el que, bueno, fa més ràbia que una altra cosa. El que no és de...